El plan que pusimos en marcha en el año 96, que era el mapa escolar, está incluso superado con nuevas expectativas de construcción y renovación de la red de institutos y colegios. Y además, si Dios quiere, a finales de este mismo año tendré la oportunidad de inaugurar el centro educativo número 300 nuevo desde que soy presidente de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Mire, senyor Camps, jo crec que Déu vol. Els que no volen són vostès. I no li revela res nou si li dic que la comunitat educativa està mobilitzada en el carrer i en els centres en contra de la seva política educativa. No li revela res nou, encara que vostè no m'ha contestat a la meva pregunta i no m'ha parlat d'això. I no som nosaltres, és la comunitat educativa. I està en el carrer després que la secretària autonòmica demostrara reunió darrere reunió la seva incapacitat per a negociar i després que el senyor conseller es negui a assentar-se amb els agents socials per a negociar una eixida. Sap vostè que el senyor conseller no acudeix a les reunions de meses sectorials? Sap vostè que el senyor conseller i la senyora secretària d'Educació s'han negat a reunir-se amb la Federació de Pares i Mares d'Alumnes? Bé, què li estic dient? Clar que ho sap. Si és vostè el que alenta aquesta política, és vostè el que dona el vistiplau. Només parla vostè amb aquells que l'adulen i els que no, doncs no tenen lloc en la seva agenda. Sàpiga que les reivindicacions, cal dir clar i alt que el nostre ensenyament públic es manté en uns nivells de qualitat i dignitat gràcies a l'esforç personal i econòmic de directors de centres, docents, estudiants i pares i mares, gràcies als quals la comunitat valenciana encara disposa d'una estructura educativa que és recuperable, des de luego, si canviem de govern. Però, pel contrari, la seva política educativa s'ha caracteritzat sistemàticament per imposicions unilaterals, modificacions no pactades de les condicions laborals del professorat, incompliment d'acords i la retallada en la negociació col·lectiva i, a més, la ingerència en la democràcia dels centres. La concertació dels batxillerats, la imposició del decret de drets i deures de l'alumnat, la educació per la ciutadania en anglès, el pla èxit, la no renovació de directors per motius ideològics, l'impagament de l'augment acordat dels càrrecs directius i els triennis de professorat interí, la imposició dels currículums, la retallada d'hores d'algunes assignatures, etc. i la ingerència de grups de pressió econòmics i religiosos han fet que la comunitat mostri el seu rebuig i vostè tinga ara la comunitat educativa en el carrer. Ha empitjorat encara en aquest curs la nostra educació. Se sumen els problemes endèmics, 1.300 barracons, que encara que vostès els pinten de colors, barracons es queden. Ahí estan 25.000 estudiants que sembla ser que no són la seva prioritat. Massificació de centres, manca d'acords de millora del professorat interí, manca d'estabilitat de les plantilles, les substitucions apleguen tard, manca d'oferta educativa en valencià, els nostres estudiants no poden acabar els seus estudis en valencià, manca de personal docent, 8 de cada 10 col·legis, avui en un diari, manca de professorat especialista en llengües estrangeres, inexistència de la xarxa de 0 a 3 anys, manca de gratuïtat dels llibres de text, manca de beques de menjador i de transport, fracàs escolar del 40%, dels més alts d'Espanya. No som exemples, senyor president. Este és el panorama dels nostres fills i filles, aquells que vostè diu defensar. Novament tenim una comunitat de dues velocitats. El panorama conviu, este panorama que li descric, amb projectes emblemàtics i caríssims, centres amb sobrecostos innecessaris, clavats en el forat negre de Ciexa, per a mostrar a la galeria, i al costat barracons, manca de professors en anglès, i al costat educació per a la ciutadania, ofegament de les universitats, i al costat la VIU, diners per a la concertada i misèria per a la pública, el cel i l'infern, i nosaltres no volem l'infern per als nostres fills. En definitiva, vostè vol convertir el nostre sistema educatiu públic en residual, en marginal. Aquell que no puga pagar-se l'educació privada haurà d'anar a la pública, una pública degradada. Això és el que vostès estan fent, una política calculada i classista, no és casualitat. Per tot això, la indignació s'ha generalitzat en tots els centres docents. La comunitat educativa ha dit prou a estos menyspreus, imposicions, desgavells i ocurrències del seu govern. I tota la societat valenciana fa un front comú en això. Mire, senyor Camps, en estos últims dies, en els ulls dels estudiants que se manifesten en les concentracions, he vist el nostre futur. I afortunadament també he vist el futur seu i del seu govern. Baixe vostè del seu mundo il·lusió. Baixe a la terra, sí, baixe del mundo il·lusió. Adones de lo següent. El seu conseller d'Educació està tocat.
reaccione abans de que vostè s'afone amb el conseller Tocat. I per això, si més no, li demane que me conteste només a una cosa, senyor Camps. Quan pensa vostè cessar al conseller d'Educació, el senyor Font de Mora? Moltes gràcies.